mí me consta, porque así me lo han dicho desde estos entornos, pues oigan, las UCIs de Son Llàtzer están colapsadas desde hace días. Ahir el vaig sentir que deia que les UCIs de Son Llàtzer estaven més que superades i que ho havia sentit de gent d'allà. Senyor company, això és impresentable per part de vostè. Les UCIs estan a la meitat de la seva capacitat a Son Llàtzer. Deixi de mentir, deixi d'enganar.